mes y pico o 2 mesos de començar les classes de ciències per al món contemporani a sorgir el professorat, vaig passar als alumnes això que ara estem passant sobre si eren capaços d'ubicar en un eix cronològic cultural diferents personatges, tècniques, avanços, descobriments de ciències, de la medicina, mateixos materials, bases d'enginyeria. Primer parlàvem així amb Walter i coneixem personatges. Newton, Newton, de quina època? Dels romans. Va bé, la cosa va bé. Però no era Newton només. Primera que el repertori acabava rapidíssimament. Darwin, estem parlant de primer de batxillerat, i ubicar de la manera que us acabo de dir. Clar, el problema podia ser els alumnes, el que passa és que després, aprofitant la bona voluntat de companys, professors d'institut, de diferents instituts, vas fer preguntes així tan soltes i resulta que tenim dèficits claríssims d'història de la ciència. En sonen alguns associats en general a coses com teorema D, però a l'hora d'ubicar-los, de relacionar-los, de veure l'impacte que han tingut, tenim dèficits de la nostra formació, tampoc és que siguem especialment. És que ningú ens ho ha dit res. Deia que vam dir quina que anem a fer una, però com que a més estem en l'etapa d'adolescents, en el que estan formant els seus criteris morals, és una cosa ben important, de passant d'allò que podien dir premis i càstigs a adquirir consciència, valors ètics, com la honestitat o la cooperació, mals valors ètics de cegar-se per el diners, fama, poder. Doncs bueno, que resulta que fins i tot en els llibres de ciències on casualment puguen aparèixer personatges, que pocs llibres de ciències ja ho tenen, apareixen alguns que tenen importància en les ciències en si, però no en la humanitat. Hi ha hagut persones que, amb pocs instruments, amb molta dedicació, amb molt sacrificat aspectes importants de la seva vida, han aconseguit millores per a la humanitat amb caràcter extraordinari. I volia parlar d'alguns. Millores, però també en alguns casos han empitjorat tantíssim les condicions de la humanitat, que són les que ara he lliurat l'epígrafs de canalles. Parlem d'alguns. Parlem d'alguns perquè és que parlarem de persones i ciència, perquè la ciència, tal com ens l'ensenya, a volta l'ensenyem, és una mena de ciència caiguda del cel. Les coses són així. Una mena d'estilitzar, il·luminar, i ens diu F igual a G per M per M partida de l'altre, i ja està, és així, és. No és un instrument que tenim per explicar i un instrument millor que uns altres instruments. No, és que les coses són. Però ens indiquen un caràcter etern, desvinculat de tot, del temps, de les persones, dels valors. Vaig aprofitar la llista de personatges als quals no diria primer referit enorme, però dic, bueno, aprofitarem plagiarem a Pirandello, la seva obra, 6 personatges i gent d'autor, 6 personatges del traductor, per a que figura almenys en els llibres, com el que diu, i dic, bueno, l'agradaré que el feien 5 instruments. Estos, alguns dels quals, jo crec que ningú sonen. I en l'intent de que tenim uns alumnes a l'espera, probablement, de referents ètics, dels quals la ciència siga també, o tinga, o continga, o pugui servir-nos per a tenir referents ètics de què fer amb els coneixements. Unes ciències a l'espera de ser considerades humanes i no divines, com moltes voltes transmetem veritats. I uns professors que no sé el que estem a l'espera de que ja ho és. Sembla més. Introductor de la profilaxia antisèptica en medicina. Sí, quina cosa senzilla. Rentar-se les mans per a operar.
Abans, això no pensava. Semel Valls és metge, està en maternitat, i observa que en l'hospital on està les dones moren després del part, després verbal, en quantitats extraordinàriament elevades, el 30% elevades. A més, en les sales dels rics, en les pobres, on eren ateses per parteres o en aquelles que parien a casa, no passava pràcticament res. Comença a plantejar-se per què allí en la sala de rics, on van els que estan estudiant medicina, els que fan pràctiques de medicina, els futurs metges i els metges, allí les dones moren més. I comença a fer hipòtesis. Campbell, un dels grans historiadors de la ciència, posa d'exemple de la manera que té de treballar en el país, començar a descartar, a fer hipòtesis, descartar, provar, que si una epidèmia, que si el cura quan entra i porta la campaneta, és que les coses va descartant. I comprova que amb una simple rentada de mans dels estudiants de medicina que després d'haver treballat amb cadàvers, fent autòpsies i demés, després anaven a atendre a les malaltes, a les que acaben de morir, les en feien malaltia. Tenien infeccions nosocomials, infeccions produïdes dins de l'hospital, que abans no estaven, i damunt morien, en proporcions elevadíssimes. Proposa això, tenen en mans, i la resposta és furibunda. La comunitat mèdica ha dit que no, que es tonteries són aquestes. Pilla, a més, en un moment d'efervescència política en Viena, en l'imperi austrohongarès, tot això, les revolucions liberals, ell participa políticament, es compromet socialment també, és perseguit, ha de fugir, va ser mirat a pes, és hongarès, torna a insistir en que, per favor, se renten les mans, que estan transmetent microbis dels cadàvers a les dones que tenen ferides obertes per les pròpies dels parts. Torna a tindre l'oposició furibunda, tremenda, tan forta, per part del testament mèdic assentat, tan forta l'oposició en un descrèdit personal que van abocant-lo que agarra una crisi nerviosa important, que acaba en un tànquer, en un manicomi, un frenopàtic, en un moment donat, perquè se n'ix, agafarà i ja ahir se mesclen les llegendes, la realitat o no. Se'n va presentar davant d'uns estudiants que estan fent pràctiques i diuen, sí, esto que estic dient jo és veritat, mireu fins a quin punt de veritat, agarra un escalpel del que tenien allí fent pràctiques i es talla, i ara veureu què em passa. I efectivament, els pocs dies comença a tindre tots els símptomes de les febres puerperals, però de les dones que morien, i mor. No va morir ja, havien diagnosticat una mena de demència, i un acte de lucidesa demostra que és això. A partir d'ahir ja s'instal·larà en els quiròfans el costum de revisar-se les mans. Aigua en antisèptics, aigua clorada, i les dones hauran deixat de patir aquest mal terrible que era una infecció puerperal.